som aquí perquè ens has de parlar del fisionotras. Què és exactament el fisionotras? Em parlo de seguida. Vinga, a veure. A veure, sempre ens ha agradat guardar una imatge nostra. Una fotografia. Una fotografia. Sí. Però, clar, abans no hi havia la fotografia. Hi havia la pintura que ens ho salvava. Exacte. Però depenia de la classe de pintor, si era bon pintor, que fos fidel la nostra figura o que no fos. Mm. Valia molts dinerons. Mm-hmm. Llavors la gent el que feien, sabien fer una silueta. Perquè tots tenim un perfil més característic que no pas de cares. Feien fer la silueta. Aquesta silueta, ja feia anys que es feia posant una llum, l'ombra, i tal, seguint-la amb un pantògraf, es reduïa, etc. Llavors hi va haver algú que se li va ocórrer de fer una silueta acabada. De manera que el perfil que es veia l'orella corresponent, que es veia els ulls i que es veia la mica de boca, la mica del nas, i va fer una silueta i dibuixant-la amb tintes grasses la va, diguem-ne, acabar. Llavors això que ho feien amb tintes grasses, ho varen passar-ho a sobre d'una planxa de llotó, ho varen gravar-ho amb un estilet, ho van passar amb tintes grasses també, i sobre d'un paper que fos una mica molsut, com el paper de xupar, del xupó, del secante, que en diguem en castellà, feien còpies d'aquestes siluetes acabades. Això en deien fisionotras. Uh-huh. Això va tenir molt l'èxit, però va ser efímer, aquest èxit, perquè això es va començar a utilitzar aquest sistema el 1790, però és que el 1839 es va inventar el daguerrotip, que era molt més fidel que no pas el fisionotras, molt més autèntic, que el fisionotras me n'ha fet punyeta. Però clar, jo m'imagino, Tomàs, que aquí es volia traçar la fisionomia, perquè suposo que fisionotras ve d'això, sí, que traçar la fisionomia, havia de ser per gent amb... No, amb no creia que fos... No creia que fos gaire car, no? I a més no es va fer gaire, Mira, els que ho van fer van ser a Europa, a França, concretament, van ser tres, que eren en Cretien, en Kennedy i en Boucherdy. Uh-huh. Però, curiosament, on es troben fisionotras són d'aquests tres personatges, que són els que són ben fets, que aquí n'hi ha dos exemplars, un d'ells acolorit. Uh-huh. Però és que, curiosament, vaig trobar un a Madrid, fet a Madrid, i que està molt bé, que és aquest d'aquí, Vull dir, també ens espavilava. Estàvem espavilats, Vull dir, no ens quedàvem massa endarrere, no. Tomàs, avui en...